L'Hospital de Palamós ha iniciat la donació de multiteixits. L'objectiu de la iniciativa és aprofitar els ossos, tendons, pells, artèries, còrnies i vàlvules cardíaques de pacients que han mort. Aquestes feines es poden dur a terme gràcies a la coordinació entre els grups de teixits dels Serveis Integrats de Salut del Baix Empordà, el Donor Centre, que s'encarrega de l'extracció, i el Banc de Sang i Teixits, que és el receptor. L'Hospital de Palamós és el quart hospital de comarques gironines que fa donacions de multiteixits. També les fan l'Hospital Trueta de Girona, el Santa Caterina de Salt i el d'Olot. També les fan l'Hospital Trueta, el Santa Caterina de Salt i el d'Olot. L'inici del projecte Palamós es remunta a 2017, quan el centre va començar les donacions de còrnies. Els hospitals de les comarques gironines treballen en xarxa coordinant-se amb el Trueta. Cada centre, però, és autònom en tot el procés, des del moment de detectar els donants fins a l'extracció de les còrnies. L'any 2023, l'Hospital de Palamós va obtenir 56 donants de còrnies i es van atendre donants de l'entorn hospitalari, sociosanitari i d'atenció domiciliària.